Les àrees de joventut i esports han presentat les activitats previstes per als mesos d'estiu a la ciutat de Balaguer. Segons ha explicat el PAENCAP en funcions, Jordi Ignasi Vidal, es tracta d'unes activitats amb les quals es vol que els balaguerins puguin gaudir de l'estiu si són a la ciutat. El que intentem és que la gent, quan no estigui de vacances, quan estigui aquí a la ciutat, doncs sigui unes activitats lúdiques, musicals o monòlegs o esportives que els hi permetin, diguem-ne, compaginar i poder passar l'estiu el millor possible. La primera de les activitats previstes per a les nits d'estiu és el cicle de monòlegs, que es faran tots els dimecres de juliol i agost a la plaça del Teatre a partir de 2:15 del vespre. Un altre dels cicles que s'ha tornat a organitzar per aquest estiu és el Música i Tapes, el qual es farà tots els dimarts a les 9 del vespre a la plaça del Mercadal. Segons el tècnic de joventut, Francesc Almira, són activitats que agraden molt a la ciutadania, per la qual cosa han decidit mantenir-les pràcticament totes, intentant augmentar, això sí, la qualitat. Són activitats que fa molts anys que les estem fent, que vas introduint algun petit canvi, o ara canvis de lloc, o ara vas intentant augmentar la qualitat, no? Tant de les actuacions com dels monologuistes. Per què? Perquè l'activitat doni estigui a l'alçada del públic que ens assisteix, però bàsicament no les canviem perquè és el que li agrada a la gent i així ens ho fan saber estiu rere estiu. D'altra banda, durant l'estiu s'han programat activitats setmanals vinculades a la pràctica esportiva i la salut que es faran del 3 de juliol al 18 d'agost. Aquestes són caminades saludables o l'Aqua Fitness. Precisament les caminades, segons el tècnic d'esports, Albert Marvà, és una activitat molt social, familiar i grupal i hi havia demanda perquè tornés a realitzar-se. No només hem continuat amb les dues activitats que teníem de referència, que eren l'Aqua Fitness i el que eren també el Zumba, sinó que hem recuperat una altra vegada les caminades. Unes caminades que fins i tot podem dir que les havíem suspès al seu moment pel tema de la pandèmia, doncs perquè sí que no deixa de ser salut, però no deixa de ser una activitat també molt social. Les caminades era una activitat que fèiem també amb l'àmbit una mica turístic, amb l'àmbit una mica de recorreguts per Balaguer, que es feia molt més grupal. Finalment, des de la paeria es fa incís un any més en la prevenció de la calor, tenint en compte les recomanacions habituals, com beure aigua sovint i menjar fruita, evitar fer exercici a les hores de més calor, tenir especial cura de les persones grans i dels infants i descansar en espais a l'ombra.